Benvinguts al Friki Online, càpsula número 169. Ens mantenim amb l'editorial Estiberri, però ens anem a un còmic per tots els públics. Los Muertimer. Los Muertimer, número 1, Matar el Rato, de Lea Mazé. Un còmic per tots els públics, molt divertit, molt recomanable i molt ben dibuixat. Aquest còmic és premi al millor còmic infantil de l'Associació de Crítics i Periodistes del Còmic a França. Primer volum és una història que continua i que ja us dic que és molt divertida, molt entretinguda i que enganxa molt. De què van Los Muertimer? Los Muertimer és el mal nom que reben dos germans. Per què? Perquè són els fills d'una família que el que tenen és una empresa de pompes fúnebres al costat del cementiri. Tots els nens se n'enfoten d'ells i els hi fan les mil i unes. Al mateix temps, amb els pares no tenen una bona relació. Els pares són molt estrictes i ells el que tenen ganes és, com a bons nens, de jugar i de passar-s'ho bé. Com a càstig, perquè s'han portat malament a l'escola, o els han dit que s'han portat malament a l'escola, els fan anar a netejar làpides al cementiri. En allà també hi ha el marmorista, que és un home que és l'únic que sembla que sigui una mica... Un noi que sembla que és l'únic que entén una mica en aquests nanos i que és un amic seu. Però ja veurem què passa. A partir d'aquesta neteja de cementiri trobarem un misteri. Trobarem un misteri entre les tombes i acabarà amb un altre misteri que ens deixarà glaçats per veure què passa en el proper número. Una història d'aventures per tots els públics, molt divertida i molt xula, amb aquest toc original i també amb aquest punt de parlar del que són els nanos de veritat, els bullings, el que pot passar en una escola, la incomprensió respecte als pares, els pares respecte als fills, i tot amb un dibuix que ara us ensenyaré que està realment molt bé. Veieu, és a tot color, la portada, si l'obrim, és una portada doble. Hi ha aquestes pàgines, aquesta pàgina del cementiri, molt xules, i amb un dibuix molt acurat, un dibuix molt per tots els públics, però al mateix temps molt detallista i amb una gamma de colors realment maca i que ens enganxa molt. Aquestes Space Splash que anem trobant de tant en tant, que són superxules de gaudir i de remirar i mirar. Una nova proposta molt interessant que ha triomfat molt a França, com bé us dic, i que ara arriba aquí abans de l'editorial Estiberri, molt ben editada. Primer volum de Los Muertimer, amb aquest subtítol de Matar el Rato. Còmic per tots els públics que us recomano molt. Salut i a llegir còmics.